Bueno, doncs com bé ha dit la Nerea, us parlaré una mica de quina ha estat la meva trajectòria, de què és el que faig, de què és el que investigo, de què és el que he estudiat i sobretot d'animals, us parlaré, i de quina manera doncs podem estudiar animals per comprendre també una mica millor la nostra espècie, no? I tal com diu el títol d'aquesta xerrada, no? Intentar saber com pensen i com senten els animals per veure des de la psicologia doncs com som com a animals, no? Com a persones. A veure si això passa. Perfecte. Jo soc psicòleg, jo soc doctor en psicologia, vaig estudiar psicologia fa molts anys a la Universitat de Barcelona. Crec que vaig començar la carrera l'any 94, amb la qual cosa, imagineu, ha passat molt i molt i molt de temps. Vaig doctorat a la Universitat a Ramon Llull i actualment soc professor del programa Serra Húnter, que és un programa que té la Generalitat de Catalunya per incorporar professorat a les universitats públiques. Soc professor al Departament de Psicologia de la UdG. Estic a l'àrea de la psicologia bàsica i, sobretot, estic donant classes de psicologia bàsica i psicologia del desenvolupament i també de psicobiologia. Imparteixo classes a 3 graus, el grau de psicologia, per suposat, i també el grau de pedagogia i el grau de criminologia. En tots aquests 3 graus estic donant fonamentalment classes de psicologia bàsica i de psicobiologia. Soc també professor col·laborador de la UOC en els estudis de psicologia, en una assignatura que és la de psicologia de desenvolupament, psicologia infantil, on de fet la psicologia infantil i els animals o una part del component dels animals, doncs la veritat és que hi té molt, molt a veure. Dintre del que és la psicologia, jo sóc psicòleg comparat o etòleg o iatòleg. Després veurem què és això de la psicologia comparada. Imagino que no us sona i, de fet, el que jo us parlaré avui, sobretot, és d'aquesta part de la psicologia, que es diu psicologia comparada, que és la que es dedica a investigar i estudiar el comportament dels animals no humans. Fonamentalment treballo amb primats no humans, també amb altres animals, però fonamentalment amb primats, i per tant estic especialitzat en primatologia i en tot allò que tingui a veure amb el comportament animal. Dirigeixo també un màster de primatologia que hi ha a la UdG, a la Universitat de Girona. De fet, és l'únic màster en primatologia que hi ha a tot l'estat. I, bueno, doncs estic vinculat al món de la primatologia des de fa molts anys i des de fa molt de temps. De fet, moltes vegades, quan un parla de psicologia i d'animals, la idea o la imatge que moltes vegades podem tenir quan fem aquest còctel de psicologia d'animals és la que intento posar en aquesta imatge, no? En aquesta foto. De fet, encara tinc familiars que consideren o que em pregunten si el que jo faig és fer teràpia amb els animals o psicoanalitzar ximpanzés o posar-los en un divan i que m'expliquin una mica quins són els seus problemes i els seus traumes. Òbviament, la psicologia dels animals no té res a veure amb aquesta imatge. Quan parlem de psicologia d'animals o quan parlem de quin és el paper, quin és el rol que juga un psicòleg quan el que fa és treballar amb animals, estem parlant estem parlant més d'imatges de coses d'aquest tipus. És a dir, estem parlant més d'observar, d'estudiar, de comprendre, d'entendre què és el que passa dintre del cap d'aquests animals amb els que compartim la nostra vida, com podrien ser les nostres mascotes,
com també doncs, aquests altres animals més llunyans de nosaltres, no llunyans, més propers a nosaltres, com serien en aquest cas una imatge amb ximpanzés, i a través de la recerca, a través de l'estudi, a través de la investigació, doncs intentem entendre, intentem comprendre com es comporten i per què es comporten de la manera en la que ho fan. Jo us deia que vaig estudiar psicologia, vaig començar psicologia l'any 94, curs 94-95, i moltes vegades quan la gent em pregunta, bueno, i tu, Miquel, al final sent psicòleg perquè has tirat cap aquí, no? Perquè t'has dedicat o t'has acabat dedicant a tot allò que té a veure amb els primats i a tot allò que a veure amb els animals. I la raó o el culpable el tenim aquí a la fotografia. Culpable en el bon sentit de la paraula, òbviament. I és que quan jo vaig començar la carrera, de fet, la segona setmana, vaig conèixer a la persona que hi ha a la fotografia, que és en Jordi Sabater Pi. De fet, tot just aquest any es commemora el centenari del seu naixement. Va néixer l'any 1922. I el vaig conèixer i en Jordi Sabater Pi és la persona que va introduir la primatologia i el comportament animal, l'etologia, en el nostre país. És una persona de referència internacional. Ha estat i és encara un primatòleg molt i molt reconegut a nivell internacional. De vegades se'l coneix més fora que no pas aquí. Potser amb totes aquestes activitats i actes que ens ha fet al voltant del seu centenari, doncs, us ha arribat doncs, algun punyat de llibre d'alguna biblioteca o fins i tot heu vist algun dels llibres o còmics fins i tot que s'han publicat tot just aquest any al voltant de la seva biografia i de la seva vida, però realment és una persona que no només a mi, sinó a tota una generació del que ara som primatòlegs i primatòlogues, doncs ens va inspirar i ens va ajudar a arribar doncs, a on estem, no? A arribar a ser el que som. Una de les coses que jo crec que en Jordi Sabater Pi ens va poder transmetre és aquest interès, no?, que desperten els primats o que desperten els animals. I de fet, quan la gent em pregunta o quan la gent es pregunta què té a veure la psicologia amb els animals, la resposta jo crec que és molt fàcil i és molt evident. I és que realment els primats es poden dir moltes coses sobre la conducta humana, i sobretot ens poden dir moltes coses del per què els humans, per què nosaltres com a persones som com som, de quina manera la nostra conducta, el nostre comportament, la nostra intel·ligència, la nostra vida emocional, la nostra manera de relacionar-nos amb els altres s'ha desenvolupat d'una determinada manera o ha evolucionat d'una determinada manera. És a dir, ens ajuden a entendre el per què els primats, per què els humans som de la manera que som. I acudir als primats o acudir als animals en general també té una raó que és molt, molt simple i és el fet de que la conducta no fossilitza. És a dir, el que no podem trobar en un jaciment arqueològic com aquest de la fotografia, això és a Atapuerca, a Burgos, el que no podem trobar és una conducta fossilitzada. És un comportament fossilitzat, perquè la conducta no és quelcom que es pugui transformar i fossilitzar, no? com aquesta eina, no? de pedra, això és un bifaç. Per tant, si la conducta no fossilitza i la conducta no la podrem trobar, els arqueòlegs no la troben directament en un jaciment perquè no fossilitza ni la conducta, ni els processos cognitius, ni res que tingui a veure amb el comportament, doncs una de les maneres que tenim per intentar comprendre com ha evolucionat, com ha canviat, com era i com és ara la nostra conducta, doncs és estudiar animals no humans i, en particular, sobretot, primats no humans. Com bé diu aquesta frase del professor Josep Call, que és un gran primatòleg català que treballa des de fa molts anys fora de les nostres fronteres, ara mateix està a Escòcia,
Ell deia en una entrevista que li va fer la Cristina Sáez fa uns anys a La Vanguardia, deia, i llegeixo literalment, no serem capaços d'identificar quins són els trets únics de la ment humana si abans no esbrinem què tenim en comú en la ment dels primats, amb la resta dels primats. I això és molt important. Al final, aquesta comparació, aquest fet de comparar, aquest fet de tenir com a model els primats i la resta d'animals, ens ajuda a elaborar tota una sèrie de preguntes, però també tota una sèrie de respostes, que és el focus principal d'estudi de la psicologia comparada. D'aquesta psicologia, on el seu principal objectiu és comparar el comportament humà amb el comportament d'animals no humans, sobretot de primats, per intentar entendre dues coses, per intentar identificar dues coses que són molt, molt, molt importants. En primer lloc, què tenim en comú amb altres animals? És a dir, en què ens assemblem? Què compartim? Què és allò que ens fa similars? Què és allò que ens fa animals? Què és allò que ens fa primats? Què és allò que tenim en comú amb un ximpanzé? Què és allò que tenim en comú amb un goril·la? Què és allò que tenim en comú fins i tot amb un gos, pel simple fet de ser mamífers? I això ens ajuda molt a posar-nos en el nostre lloc i a veure que realment els humans som una espècie més i som un animal més i no estem per sobre de ningú. Som un més. Però, per una altra banda, la psicologia comparada, aquest fet de poder comparar humans amb no humans, també ens permet entendre, també ens permet identificar quines poden ser les diferències que trobem entre les diferents espècies d'animals, entre nosaltres i ells. En comparar humans amb animals, el que trobem són dues coses. D'aquestes similituds i d'aquestes diferències surten dues coses, surten dos fenòmens, dos fets. Per una banda, quan el que fem és compartir, a veure si puc, aquí, quan el que fem és compartir, perdó, quan el que fem és comparar humans amb espècies, com per exemple un dofí, que està molt lluny filogenèticament de nosaltres, molt lluny genèticament de nosaltres, a nivell d'evolució, fa molt que ens vam separar els ancestres comuns de dofins i de persones i d'humans, però si comparem persones amb dofins i trobem que hi ha coses que tenim en comú, aquest fet és el que es diuen convergències evolutives. És a dir, no és que nosaltres haguem heredat dels dofins una determinada capacitat, sinó que, quan parlem de convergències evolutives, el que identifiquem és que en dues espècies que estan molt separades, aquestes dues, de manera independent, han desenvolupat una característica que és similar, no? Que és que es dona a les dues espècies. Per exemple, tant nosaltres com els dofins, que ja us dic, fa molt que ens vam separar, tenim un ancestre comú que és fa molts milions d'anys que ens vam separar, doncs tant ells com nosaltres tenim, per exemple, una capacitat cognitiva molt complexa. Són espècies molt intel·ligents. Tenim autoconsciència. Nosaltres tenim autoconsciència, els dofins també tenen autoconsciència i aquest fet s'explica per el que es diuen convergències de tipus evolutiu. Però també és molt interessant veure què és el que compartim amb aquelles espècies que sí que són properes a nosaltres des d'un punt de vista biològic, des d'un punt de vista genètic i evolutiu. Com per exemple, podrien ser que fem és compartir una característica amb aquestes espècies que estan properes biològicament a nosaltres. Això és el que es diu una homologia evolutiva. És a dir, nosaltres, per exemple, i els ximpanzés, compartim un ancestre comú fa uns pocs milions d'anys i si tenim una mateixa capacitat, un mateix tret, una mateixa característica, això s'explica perquè aquest ancestre comú ja tenia aquest tret i, per tant, el que hem fet és heredar-ho d'aquest ancestre comú. Però, per una altra banda, el que ens permet també el mètode comparat, la psicologia comparada, és detectar i identificar el que es consideren singularitats evolutives. És a dir, allò que només tenim nosaltres i que no tenim altres espècies. Allò que ens fa singulars, allò que ens fa únics o, en aquest cas,
allò que ens fa humans. No allò que ens fa millor, sinó allò que ens fa humans. Que nosaltres tinguem una característica, una capacitat que altres espècies no tenen, no ens fa millors, ens fa diferents, però no ens fa millors. Simplement significa que en el nostre curs evolutiu els nostres ancestres van desenvolupar, van generar una característica que els era adaptativa, que els era bona, i per tant aquesta característica s'ha mantingut fins als dies de fins al dia d'avui. Us he parlat molt de primats, de fet estic dient ja des de fa una estona que estudiar primats en psicologia és molt important. Primer perquè són les espècies més properes a nosaltres i molts de nosaltres doncs, podem conèixer doncs, espècies com la de la foto, que és un orangutà, o espècies com aquesta d'aquí, que és un goril·la. Tothom té en el cap la imatge del que és un orangutà, del que és un goril·la, del que és un ximpanzé. Però també és cert que quan parlem de primats, quan parlem de la nostra família, perquè això és la nostra família, vale? No, potser no és la família més propera amb la que anirem al dinar de Nadal, però forma part de la nostra família biològica. Sí que és cert que aquesta família biològica va molt més enllà del que són els grans simis, del que són els ximpanzés, els goril·les, els orangutans. És una família diversa, és una família extensa, formada aproximadament per unes 520 espècies repartides per tot el món, sobretot a Àfrica, Àsia i Centre i Sud-amèrica. És un grup, o som un grup, perquè nosaltres també estem part, formem part d'aquesta família, d'aquest grup, nosaltres som primats. Som un grup, som un ordre biològic que tenim coses especials, que tenim coses que ens diferencien d'altres animals, sobretot d'altres mamífers, tenint en compte que els primats també són mamífers. I això ens fa interessants i especials. Som una família diversa, no entraré en taxonomia perquè és molt avorrit, però sí que dir-vos que no només som diversa, sinó que dintre d'aquests primats, sobretot hi ha un grup, que és aquests que són... que són el que es diuen simiformes, que des d'un punt de vista de conducta, de comportament, des d'un punt de vista de la seva vida social, però també de les seves característiques sensorials i emocionals, el que tenen de característiques que són molt complexos. És a dir, hi ha un grup de primats, sobretot aquests d'aquí, els simiformes, que són molt complexos i que tenim més complexitat que la que poden tenir altres espècies de mamífers i altres espècies d'animals. Tenim més complexitat, tampoc no vol dir ser millor, sinó que vol dir ser més divers i ser més complexos des d'un punt de vista patològic, de comportament social, emocional, sensorial, cognitiu. Dintre d'aquests primats, nosaltres formem part del que es diuen els primats hominoïdeus, tècnicament és el que s'anomena la superfamília hominoïdea, que està formada per unes 28 espècies. Els gibons seria el primer grup d'espècies d'aquests primats hominoïdeus i després el que es diuen els grans simis, que és el que ara estic marcant amb aquesta línia vermella, grans simis que serien els orangutans, goril·les, ximpanzés, bonobos i també els humans. Nosaltres com a humans també formem part d'aquesta família biològica que és la dels grans simis, la mateixa família en la que hi viuen els orangutans, els goril·les, els ximpanzés, els desconeguts són bonobos, d'acord? I també nosaltres. Dintre del que són grans simis, aquests dos d'aquí, que serien els ximpanzés, això són ximpanzés i això són els bonobos, són molt similars, vam compartir nosaltres amb ells un ancestre comú, un familiar comú, que la genètica situa fa aproximadament 6-7 milions d'anys.
Per què és important tenir aquesta dada? O amb quina idea m'agradaria que us quedéssiu d'aquesta diapositiva? O fins i tot aquesta xerrada. Que nosaltres no descendim dels ximpanzés, que és un mite o una idea bastant errònia, bastant equivocada que a vegades tenim. Nosaltres no descendim dels ximpanzés. Que nosaltres no descendim dels monos perquè som un més, som un mico més, som un simi més i, per tant, formem part d'aquesta família. I que en el cas dels ximpanzés i dels bonobos, el que van fer és compartir un ancestre comú. És a dir, compartir un familiar comú, aquesta rodona que acabo de fer, fa 6-7 milions d'anys, que va generar dues línies evolutives, dues línies familiars. La nostra, la humana, i la dels ximpanzés i la dels bonobos. I aquesta bifurcació es va produir aproximadament fa 6-7 milions d'anys. Després de la nostra línia evolutiva van passar coses per aquí. És a dir, es van generar altres línies d'espècies humanes que a dia d'avui ja no viuen, estan extintes. Neandertals, Australopithecus, l'Homo habilis, tota aquesta gent, totes aquestes espècies humanes o homínides que ja no hi viuen, que es van extingint, es van extingir, però que també eren parents nostres. Per tant, fixeu-vos, nosaltres tampoc no estem més evolucionats que els ximpanzés perquè portem els mateixos anys, el mateix temps, evolucionant de manera paral·lela, que és 6-7 milions d'anys. Estem igual d'evolucionats. Quines coses especials també tenen els primats? El sentit de la vista, si hi ha una cosa important en els primats, a diferència d'altres mamífers, és que el nostre sentit de la vista és el més important i el més desenvolupat. Tot allò que entra per la vista és el que més ens importa. Amb un gos no, és el sentit de l'olfacte i després és el sentit de l'oïda. Amb un humà i en un primat és el sentit de la vista i és el sentit del tacte. I això és molt important perquè amb la vista i el tacte el que fem i amb el cervell complex que tenen els primats i els simis, doncs amb el sentit de la vista i amb el sentit del tacte i amb aquest cervell tan complex, el que fem els primats, a diferència d'altres mamífers, és tenir una nova manera d'entendre la realitat, una nova manera de sentir la realitat. L'important per tots aquells de vosaltres que teniu gos a casa, o gat, però és tot un gos, l'important és el que olora i el que sent. I amb l'olfacte i amb el sentit de l'oïda, percep el món, entén el món, sent el món. S'emociona, es posa feliç quan us olora, però no quan us veu. O no tant quan us veu. En canvi, els humans i la resta de primats, el sentit de la vista i tot allò que toquem, per això és tan important tocar, i per això ho vam passar tan malament durant la pandèmia, perquè podíem veure a través d'una conferència doncs, a familiars i amics, però no es podien tocar, no es podien abraçar, no podien tenir contacte amb ell. Això és algo molt important en els primats no humans. Sentit de la vista, sentit del tacte, cervell complex i també unes cares peculiars, una evolució de les cares molt importants, unes cares que expressen emocions, unes cares que expressen emocions d'una manera complexa, tenint una musculatura complexa, molt més complexa que la que tenen els mamífers, la que té un gos, i la cara és molt important per nosaltres. Llancem moltes respostes de tipus emocional, comunicatives, al llarg de la nostra vida, del nostre dia a dia. I una altra cosa que tenen d'especial i de característica els primats, i que això són coses que compartim amb ells i que ens fan similars, són vides afectives, socials i emocionals complexes. Tenen una vida emocional complexa, són espècies que senten, són espècies on el contacte, el tacte, la cura maternal, l'aferrament, el vincle afectiu, juga un paper molt, molt important al llarg de tota la vida. Tenint en compte una mica tot això que us acabo d'explicar i de posar en relleu sobre, bueno, breument, qui sóc i què és el que vaig estudiar i per què, i en segon lloc, doncs, qui són els primats i per què interessen els primats, jo ara en aquesta última franja, en aquests últims minuts, us vull presentar
així ràpidament, no, és perquè tinc una idea una mica en què hi treballo, no? Quines són les meves principals línies de recerca, que posem una mica a cara a aquest binomi entre psicologia i animals. Jo sobretot treballo en quatre grans línies, més una, aquesta que posa altres línies, altres coses. Faig cinc coses. Tinc cinc projectes o cinc grans línies obertes. Una primera sobre lateralitat manual, que ara us explicaré què és. Una segona sobre personalitat en animals. Una tercera sobre cognició comparada i una quarta sobre benestar animal i salut mental comparada, salut mental en animals. Aquestes línies les desenvolupo en els diferents projectes, grups de recerca en els que hi col·laboro. El meu grup de la UDG, que és aquest grup de Language and Cognition. I després hi col·laboro de manera parcial en tres altres projectes, perdó, grups d'investigació. Un que es diu Many Primates, en el projecte de recerca de Tapuerca, i després un altre projecte que es diu el Long Tail Macaque. Però aquests són els quatre grans grups de recerca en els que hi participo. I totes aquestes línies, doncs, les desenvolupo amb els diferents centres d'animals i projectes i institucions en les que des de fa molts anys hi col·laboro, tant aquí a Europa com fora de les nostres fronteres, no? Aquí hi ha una mica una petita representació d'alguna de les institucions amb les que hi col·laboro i amb les que hi porto a terme i desenvolupo les meves línies de recerca. Aquesta recerca en primats a la UDG, en part, es veu alimentada o facilitada per un màster en primatologia que tenim, per aquest màster que us parlava que tenim des de fa ja 10 anys, que ens ofereix mà d'obra, ens ofereix estudiants, tenim molts estudiants que al final són els que ens ajuden a portar a terme, no?, a desenvolupar totes aquestes línies i aquests projectes de recerca. Des de fa molts anys tenim una línia oberta en lateralitat manual. Quan parlem de lateralitat manual estem parlant de com els primats utilitzen les seves mans, al igual que vosaltres, la majoria de vosaltres sereu dretans i hi haurà algú o algunes poques persones que seran esquerrans. Això és una cosa que també podem mirar en animals no humans o que estem mirant, de fet, en primats no humans. Per què? Perquè ens ajuda a entendre l'origen i l'evolució de la simetria cerebral humana, per què els humans tenim aquesta asimetria cerebral que s'acaba reflexant en una preferència manual, que a més a més pot tenir algun tipus de connexió amb tot allò que tingui a veure amb el nostre llenguatge, amb la nostra comunicació. I, per tant, els primats són un model interessant per entendre i per comprendre, doncs, aquest fet, aquest fenomen, des d'un punt de vista evolutiu i comparat. Hem treballat des de fa molts anys en aquesta temàtica, hem publicat bastantes coses, de fet encara hi continuem treballant. Hem treballat amb moltes espècies, algunes com les que teniu aquí en les fotografies, amb sèquids, amb cercopitecus, també hem fet coses amb langurs, això és un projecte que vam portar a terme al Vietnam. Hem fet, per suposat, moltes coses amb ximpanzés. Són algunes de les últimes coses que hem publicat en ximpanzés. Això és d'aquí a la Fundació Mona, aquests animals, aquí a Girona. I també hem fet coses a Itàlia amb macacos de Berberia, que és una espècie que de manera natural viu al nord d'Àfrica, sobretot al Marroc i Algèria, però que també està present en molts zoos i en molts centres de recuperació. És una línia oberta que encara a dia d'avui estem desenvolupant i que, com us dic, doncs ens ajuda a entendre, doncs, aquest fet tan humà, tan aparentment humà, de ser dretà o esquerrà, entendre el perquè i entendre el com es dona aquest fenomen en altres animals i entendre el perquè hem arribat als humans a ser d'aquesta manera. Des de fa també ja uns quants anys tenim una segona línia oberta sobre personalitat animal.
Sí, els animals també tenen personalitat, com els humans, com les persones. I, per tant, estudiar aquest fenomen, aquest fet, aquest tret, aquesta característica, de nou ens pot ajudar a entendre l'evolució i l'origen de la personalitat humana. Ens ajuda també a comprendre per què els animals s'adapten o sobreviuen al seu hàbitat, és a dir, de quina manera la personalitat els hi pot facilitar a l'adaptar-se i el sobreviure en el seu hàbitat. Els estudis de personalitat també estan tenint un impacte molt important en tot allò que té a veure amb conservació i amb benestar animal. Mantenir animals en unes bones condicions, per exemple, en zoos o en centres de recuperació. I també ens ajuda a entendre o a comprendre millor la salut mental d'aquests animals, tenint en compte doncs, aquestes variables com la personalitat. De nou, hem fet bastantes coses ja des de fa bastants anys. Sobretot hem treballat en primats, però també hem fet alguns estudis amb orques, com les que teniu aquí a la foto. He fet un parell d'estudis amb orques. Hem treballat també amb linx ibèric. De fet, és el primer estudi amb linx ibèric que es va publicar. Ho vam fer ara fa uns anys amb una estudiant meva de doctorat. Hem fet moltes coses en ximpanzés. Fins i tot veiem de quina manera la personalitat pot tenir algun tipus d'impacte sobre el rendiment cognitiu a l'hora de solucionar problemes, en aquest cas amb ximpanzés. Hem vist també de quina manera impactes aversius negatius, traumàtics durant la primera infància pot tenir algun tipus d'impacte sobre com la personalitat es desenvolupa durant l'etapa adulta en ximpanzés, treballant en el que es diuen ximpanzés de bushmeat, ximpanzés, cries de ximpanzés que provenen del comerç il·legal i que són doncs, extretes del seu hàbitat natural, doncs, de vegades, malauradament, matant a part de la família i que s'utilitzen doncs, per vendre-ho com a mascota. I bueno, hem treballat amb aquest tipus de mostra. En la tercera línia, que seria la de cognició comparada, bueno, jo crec que és molt interessant estudiar primats no humans per entendre, de nou, l'evolució i l'origen de la nostra intel·ligència, de les nostres capacitats cognitives, com són ells, quines capacitats tenen i per què nosaltres tenim les que tenim, de quina manera compartim coses a nivell de capacitats. Aquí hem fet un parell de coses sobre memòria, un projecte molt gran que s'acaba de publicar tot just ara fa unes poques setmanes sobre memòria a curt termini. És un estudi internacional. De fet, aquí veieu la quantitat d'autors que hem firmat aquest treball, que eren 83 persones. És un estudi, una col·laboració internacional que s'ha fet a tot el món, on hem fet els mateixos experiments amb diverses espècies de primats humans per entendre com funciona la memòria a curt termini amb aquests animals. També hem fet estudis sobre memòria en grans simis, en ximpanzés, en orangutans i en goril·les. Això ho acabem també de publicar fa relativament poc, fa unes poques setmanes, analitzant un tipus de comportament que tenen algunes espècies de macacos, que es diu el stone handling, és una manipulació de pedres. És com un jugar amb pedres, és una conducta manipulativa bastant complexa i bastant curiosa. I bueno, és un tema bastant interessant per veure de quina manera aquest tipus de manipulació que fan a les pedres els hi permet aprendre o millorar el seu rendiment cognitiu posterior quan s'enfronten davant de problemes nous. I l'última línia a la que hi treballo, a la que estem treballant, és en aquesta línia de benestar animal i de salut mental comparada. És una línia bastant extensa en la que s'estan generant bastantes coses. Fonamentalment, el que ens interessa és intentar avaluar i millorar la qualitat de vida d'animals que estan en captivitat. Crec que és bastant,
bastant important. Avaluar també quines són les conseqüències que poden tenir les experiències adverses durant la primera infància. Al igual que la infància, fins i tot l'adolescència, en els humans és molt important i aquestes experiències que puguem tenir ens poden marcar i ens poden explicar molt del com serem durant l'etapa adulta, doncs això és una de les coses que estem també mirant i avaluant en primats no humans. I comprendre també les similituds i les diferències que hi poden haver en quant al desenvolupament de problemes psicològics, de trastorns mentals entre animals humans i entre animals no humans. Aquí també hem fet bastantes coses en tot allò que té a veure amb l'avaluació de problemes psicològics amb animals no humans, en tot allò que té a veure amb l'impacte de les experiències primerenques durant la primera infància i quin impacte té durant l'etapa adulta. Hem fet bastant de treball i de recerca amb ximpanzés que havien viscut en entorns de deprivació, en entorns negatius durant la primera infància, que havien estat maltractats, que havien estat utilitzats com a mascota en el món del circ, en la publicitat, i hem intentat avaluar quin és l'impacte negatiu que tenen aquest tipus d'experiències. I aquesta tercera pota d'aquesta línia, que té a veure una mica, bueno, anem a intentar ara millorar la qualitat de vida d'aquests animals i estem investigant bastant en tot allò que té a veure amb l'enriquiment, amb l'estimulació cognitiva, amb el generar o proposar activitats que, com aquesta d'aquí, que és una tasca de solució de problemes, o com aquesta d'aquí, que és una tasca també de solució de problemes, d'intentar trobar aliment a través d'un termiter, o en aquest cas, intentar treure l'aliment d'un puzzle utilitzant eines. Doncs aquest tipus d'activitats que el que fan és estimular la ment, generar un problema i estimular la ment, emular d'alguna manera situacions que es podrien trobar en el seu hàbitat natural, el que estem fent és veure de quina manera això pot millorar la qualitat de vida d'aquests individus, d'aquests animals. Finalment, doncs, tenim altres línies, sobretot relacionades amb la primatologia de camp, l'estudi de primats en els seus hàbitats naturals. Jo hi col·laboro en dos projectes, una a Sulawesi, un projecte a Macacamaura, i un altre projecte a Mèxic, a la península de Yucatán, amb micos aranya. Són projectes de camp on l'objectiu general és estudiar els animals en el seu hàbitat natural i veure doncs, bueno, doncs com es comporten, com es relacionen, com sobreviuen, com viuen. Entendre com és el comportament d'aquesta espècie en el seu hàbitat, natural. Què és important també quan parlem de recerca i quan parlem d'investigació en l'àmbit universitari? No només quedar-nos amb les publicacions científiques, amb el treball purament científic, sinó que considero que també ha de formar part de la nostra feina, doncs això que estem fent ara, no? Que és divulgar i que és apropar la nostra feina, la nostra tasca, les nostres activitats científiques al públic general. Jo en particular doncs, tinc un blog en el que escric coses a nivell divulgatiu, un bloc a investigació i ciència, que es diu Bitàcora Primatològica, per si a algú li interessa. No publico o no escric tot el que m'agradaria, però bueno, si us interessa la temàtica de la primatologia o alguna de les coses de les que hem parlat i entrar en elles d'una manera més divulgativa, doncs hi podeu accedir. Òbviament, també és molt important divulgar patologia, en principi, apto per a tots els públics. Però si algú li interessa aquest àmbit o vol llegir alguna cosa sobre primats, doncs que sapigueu que hi ha un llibre que es diu Primates, que és el primer llibre sobre primatologia o sobre primats que està escrit en llengua castellana, perquè gairebé tot està en anglès. I, òbviament, també, quan parlem de divulgació, doncs parlem de participar en activitats com la Setmana de la Ciència, com el Punch of Science o com un dia la recerca de l'ODG, no? Que és on estem avui, d'intentar apropar doncs, sobretot a vosaltres, a persones joves, a persones que han de decidir d'aquí a poc
doncs, el futur de les seves carreres, doncs, intentar doncs, mostrar-vos doncs, què és el que fem. No? Agrair doncs, a tots els meus estudiants com a mà d'obra per poder fer tantes coses a tants llocs tan diferents i agrair-vos sobretot també a vosaltres per haver estat aquí.